Políticament correcte, he de dir que la informació de proximitat de Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, se segueix cobrint bé. Per què? Perquè els companys que han assumit aquestes corresponsalies, que són companys que evidentment no ens han pres el lloc, això sí que tinc claríssim que no ens han pres el lloc, són companys de redacció que estaven contractats per Catalunya Ràdio, que se'ls va oferir aquesta possibilitat, i davant de la possibilitat de perdre una feina o d'una inestabilitat, doncs alguns van acceptar fer aquestes corresponsalies. Per tant, a nivell professional no dubto de la seva qualitat, això seria el políticament correcte. Per tant, Catalunya Ràdio segueix cobrint el territori bé, però crec que hem perdut moltíssim Catalunya Ràdio. La Ràdio Nacional de Catalunya, la ràdio de proximitat, crec que ha deixat de perdre un actiu molt important, que som els corresponsals que vivim, trepitgem, mamem el territori, i que vas a qualsevol lloc i tothom et coneix, alcaldes, associacions, entitats. Això a aquests companys els hi costarà molt d'aconseguir, no perquè no puguin fer-ho, sinó perquè això és una cosa que es fa anys. Jo portava 14 anys fent aquesta agenda, 14 a Catalunya Ràdio, però ja en portava 3 abans al diari Avui. Per tant, fent de corresponsal, jo n'estic fent des de l'any 97. Són anys, i a mi, per sort, a la comarca del Llobregat tothom en coneix, o bastanta gent en coneix. També és cert que, a més, tenen un altre hàndicap, que és que fixa't que esteu parlant de 13 corresponsals, i jo us he dit que han acomiadat a 30. Vol dir que 13 estan fent la feina que feien 30. Vol dir que alguns porten 2 comarques. Parlant del cas concret que conec jo portava Baix Llobregat. El Baix Llobregat té 30 municipis i 1 milió d'habitants. Doncs la persona que està fent aquesta comarca, el David Àngela, que és un company de redacció, que és la persona que està fent el que jo feia, a més afegeix el Garraf, i si no m'equivoco també afegeix l'Alt Penedès. En Garraf són 6 pobles només, són 6 municipis, bàsicament Sitges i Vilanova. L'Alt Penedès també no són massa grans, però tens Sant Sadurní d'Anoia, tens Vilafranca. Però clar, l'àmbit territorial seu és molt ampli. Per tant, si jo, i perdoneu l'expressió, ja anava de cul a vegades per cobrir tot el Baix Llobregat, imagina't aquesta persona que, a més de cobrir el Baix Llobregat, ha de cobrir l'Alt Penedès o també el Garraf. La persona que, per exemple, està fent el Vallès Occidental, està substituint a 3 persones, perquè està fent Vallès Occidental, 3 o 4, està fent Vallès Occidental, Vallès Oriental, Maresme i Barcelonès Nord. No em voldria equivocar amb això, perquè us ho estic dient de memòria, i la veritat que, mira, un quan marxa ja de l'emissora perquè el fan fora, també una mica se n'oblida i mira, tanca la porta, intenta mirar endavant i poc enrere, no? I un altre hàndicap, i ara us he dit la part políticament correcta i us dic ara la que jo crec que no és que no sigui políticament correcta, però suposo que si algun directiu de Catalunya Ràdio mira o veu això, suposo que no estarà d'acord amb mi, però jo crec que haurien de pensar. Som treballadors de plantilla, per tant treballen de dilluns a divendres. El cap de setmana Catalunya Ràdio a nivell territorial no existeix. No hi són, perquè fan festa, perquè treballen amb horari de funcionaris, que tenen tot el dret, perquè són l'horari pel qual se'ls va contractar. Però al cap de setmana, quants corresponsals territorials veieu pel territori? Doncs ells diuen que han guanyat, que és millor. Senyors directius de Catalunya Ràdio, us heu equivocat i no és la millor solució aquesta.